I aquest centre de natura es diu Mas Batllori, un centre de divulgació on el Josep treballa, entre altres coses, perquè nens i nenes es mirin els amfibis i els rèptils amb uns altres ulls. Vas dir que estaves preocupat perquè li veies un bulto amb una poteta. Sí, que ja el tenia quan ens el varen portar. Fa molt temps, però ha anat a més. És com allò que un té una berruga a la punta del nas. Ja, i va creixent. Fins que no el treus. Mira, ara està canviant. S'està pipant. Sí, sí. Però... Sí, sí. No em mosseguis. No. La cua com la... No ho podrà fer, però està canviant de color, si t'hi fixes, veus? La tonalitat. Sí, sí, està... Si pogués sí que mossegaria, eh? Està molt, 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 molt empipada. La tenim ja aquí, a sobre els meus dits, i això... Sí, sí, és ben bé com una berruga, però és totalment anormal en la pell d'un rèptil, eh? Sí, per això. Això pot ser o bé un abscés, podria ser un tumoret que va creixent, els rèptils, els tumors o els processos neoplàstics estan descrits amb molt poca freqüència, però com que és un animal d'una certa edat, no ho descartaria, que sigués un procés proliferatiu tipus tumoret, no? Però sí que seria potser partidari de treure-ho, perquè això tard o d'hora se li pot ulcerar o pot créixer. Seràs dolenta? M'he despistat i m'ha queixalat. Sort que no m'ha clavat bé, però mira la forma de la... Sí, és com les sargantanes, també mosseguen, però en canvi no tenen capacitat per poder fer mal. Bueno... I tu? Dice... Es un poco oscuro, te estás poniendo de mal humor, tío. Sí. Tío, ¿cómo quieres que te haga? ¿Es chica? ¿Es ella? Oh, tío, mira. Te da mordido todavía a mí. Todavía no me muerdes, te aviso. A mí me mordió y me marcó. La muy chica. El divendres. Ah, este es el de la granja escuela. Pobre. Ja està. No, és que és immediat aquest anestèsic. Té tota la pinta de ser cancerigen o de ser un tumoret, perquè és molt, molt, molt sòlid, molt dur. I si fos una infecció, veuríem el pus, que té una altra textura. Ara li posarem un parell de puntets. Què tal? Pesa? No, ni se mueve, però respira molt bé. Mira, està xico, ja va sin bulto. Vale, veieu? Ara ja una vegada operat. Tú ya estás aquí, ¿no? Sí que estás respirando. Sí, respirando. Lo tienes que tocar un poquito. Ah. Te dejo con tu amigo. Hola. Vale, gracias. El pobret ya se está despertando. Amb aquest animal, ara el tractament que farem posterior és veure si recupera bé de l'anestèsia i tenir controlat que la zona de la ferida no s'infecti ni supuri. I l'únic que farem és un seguiment de que això no es torni a reproduir. Si torna a créixer en 2 o 3 anys, hi haurà arribat a l'esperança de vida de l'animal, amb la qual tampoc el marejarem més. Ets una femelleta molt xula. Molt bé, doncs jo vaig recollint mentre es desperta, com que aquí està sota el foc, té caloreta. Abans dèiem que hi ha bèsties que produeixen un efecte hipnòtic. Aquestes imatges demostren dues coses. La primera, que és bastant cert. I la segona, que el nostre camaleó s'ha recuperat força bé. I bona prova d'aquesta recuperació és que el camaleó ha tornat a la seva activitat diària, la d'ensenyar als nens el fabulós món dels rèptils. Xiles, Aníbal, molt bé. Passeu. Comencem per aquí. N'hi ha alguns que estan amagats, eh? Potser, si no els veieu ara, jo després potser els trec. Mira, les tortugues que grans. Ai, però estan esperant. Bon dia. Bon dia. Què feu per aquí? Res.
¿Com que res? Ah, és el camaleó, molt bé. Oh, sabeu, jo sóc el Xavi, jo sóc veterinari, jo curo animals. Travesses agafar el camaleó. Home, i vosaltres també, no? L'altre dia em va mossegar, quan em vaig despistar, li vaig posar el dit a la boca i nyac. Veieu, mireu aquí al darrere, a la poteta, veureu que té uns puntets? Li vaig treure un tumor que tenia aquí. I què fa amb la cua? Enrotlla. I si li dono la volta, caurà? No. No. Segur? No. Li poso la mà per si de cas? No, no, no cau. I si el sacsejo, tampoc cau, eh? Li donem a l'Anna. L'Anna us el deixarà tocar, vale? El tocarem així del costat, d'acord? I ens fixarem. Veieu quins dits que té, quines ungles? Però per què fàstic? Si està sec? Pues sí, papa, si mireu quines potes té, eh? Mira quin camaleó. La cua la fa servir com una pota, de més. Com s'enrotlla aquí? Utilitza la cua com si fos una cinquena extremitat. Mireu, això és una pitorra ja. I ara és el torn de la serp, una bèstia que sense motiu aparent, a molts, els fa angúnia. Mireu, sabeu com li dic jo en aquestes serps? La serp ensaïmada. Eh? Perquè me la porten a la clínica i me les porten a vegades així, que sembla una ensaïmada. Una vegada una noia em porta una serp i jo li deia, quin animal portes? La portava aquí, a sota d'un suèter, i la portava com un cinturó. La lligava aquí i anava pel carrer amb la serp. Aquestes són més nervioses, eh, realment. Vinga, va. Deixa't anar, loca. Mira que valentes. Pots tocar-li la cua? Fina, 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 fina. Home, vas belluga. El cap el tinc aquí.